1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nuremberg, Palau de Justícia, 13 de novembre de 1945. Assaig general de la representació del segle. El banc dels acusats i la taula del tribunal encara els ocupen substituts. Però tot és a punt. Jutges i acusadors de 4 nacions, intèrprets, estenògrafs, tècnics, 600 periodistes, fotògrafs i equips de filmació de tot el món. We will let the actors proceed with their play. El procés de Nuremberg. El primer intent de fer prevaldre la justícia mundial davant de la injustícia. Processats per un tribunal militar internacional, hi ha 22 alemanys. Polítics, caps del partit i militars. La cúpula de l'estat d'un país vençut. Els responsables de 12 anys de dictadura nacional socialista i de 6 anys de guerra. Els ulls del món són conspiradors contra la civilització. Els càrrecs, crims contra la pau, crims de guerra i crims contra la humanitat. The German government had run the war as a whole could not be left. La forma en què el govern alemany havia portat la guerra no es podia passar per alt. Ens vam haver de plantejar la qüestió següent. Aquests són els fets. Com ens hem de comportar davant d'uns fets com aquests? I uns fets així, senzillament, no es podien passar per alt. Damals waren das nach wie vor unsere Kriegsgegner. Llavors, encara eren els nostres enemics de guerra que ara extreien conseqüències polítiques de la victòria, una de les quals era el procés. Així ho veia jo llavors. Avui, en canvi, ho veig una mica diferent, ja que ara reconec la necessitat que es fes alguna mena de procés judicial. Després de la rendició incondicional, els dirigents supervivents són sotmesos als habituals tràmits policials. Els aliats disposen de llargues llistes de persones buscades i, a poc, la direcció nazi va caient a les xarxes dels seus perseguidors. Alguns dels seus membres de penós incògnit. Julius Streicher es fa passar per pintor. L'ideòleg principal, Alfred Rosenberg, està borratxo. I el màxim dirigent del Front dels Treballadors Alemanys, Robert Ley, s'ha deixat barba. També el gabinet del gran almirall Dönitz és arrestat sense miraments. Fins i tot el cap d'estat alemany en funcions ha de passar pel singular procediment. Els vencedors es reuneixen a Potsdam. Han de decidir, entre altres coses, el futur immediat dels nazis. Però Adolf Hitler, Joseph Goebbels i Heinrich Himmler ja no figuren a la llista. Tots 3 s'han suïcidat. El president americà exigeix un procés just, res de linxaments judicials, res de consells de guerra, res de simulacres de procés a l'estil de Moscou. Serà la comunitat internacional la que portarà els criminals davant dels tribunals. Com a fiscal en cap per part dels americans, el president Truman designa el magistrat del Tribunal Suprem Robert Jackson. He was determined that there had to be a trial to determine ell tenia molt clar que hi havia d'haver un judici que decidís sobre la culpabilitat o la innocència d'individus, que no es podia presentar una demanda col·lectiva sobre una base política, sinó que s'havia de presentar proves que poguessin convèncer un tribunal imparcial de la culpabilitat o la innocència dels acusats. El jutge Jackson estava, diria jo, una mica impacient. Fins i tot diria que era un home molt impacient. Es pensava que tenia tots els trumfos a la mà, perquè gairebé tots els criminals de guerra importants es trobaven sota custòdia americana. Per tant, va amenaçar repetides vegades de celebrar el procés de manera unilateral, és a dir, un judici exclusivament americà.
Aquesta idea la rebutjaven de pla les altres delegacions. Al juliol de 1945, els representants de les potències guanyadores es reuneixen a Londres per tal de negociar els punts en què es basarà l'acusació i les normes per les quals es regirà el procés. La delegació soviètica defensa que la culpabilitat dels alemanys és un fet provat i que només cal determinar la proporció del càstig. Els americans, per la seva banda, volen imposar un procés que s'ajusti a les normes del dret constitucional. Per veure aplicada la seva visió del dret penal internacional, el jutge Jackson està disposat a plantar cara a Moscou. La competència del tribunal queda reduïda als crims dels alemanys. I am convinced that we have an opportunity to bring to a just judgment those who have thought it safe to wage aggressive and ruthless war. The Soviets took the view that a war of aggression was an international crime. Els soviètics opinaven que una guerra d'agressió només constituïa un delicte contra el dret públic internacional si els responsables n'eren els nazis. El meu pare, en canvi, pensava que no podia existir aquesta mena de delicte, que una guerra d'agressió és un delicte en general i és l'origen de tota la resta de crims de guerra. El tema va suscitar discussions aferrissades. Segons l'Estatut de Londres, tots els acusats a Nuremberg tenen gratuïtament a la seva disposició un defensor. El poden escollir d'entre una llista d'advocats alemanys o bé poden manifestar els seus desitjos particulars. El gran almirall Dönitz podrà comptar amb el lletrat militar Otto Kranzbuller. Hi va haver postures molt diferents. Per mostrar tots dos extrems, els uns deien «Això és un procés penal normal contra uns delinqüents». Cadascú ha de mirar de defensar el seu client també com pugui, i de la resta no n'ha de fer res. Mentre que els altres opinaven que allò era un procés polític. El que surti aquí contra qualsevol dels acusats s'afegirà al balanç negatiu conjunt del poble alemany. Per tant, hem de mirar de rebutjar conjuntament els atacs en la mesura que sigui possible i procurar evitar que un dels acusats pugui carregar més pes que els altres, perquè segur que és això el que l'acusació voldria veure. The Palace of Justice in Nuremberg, Germany, is carefully guarded during the prosecution of the terrorists of the Nazi regime, who ravaged Europe and committed unbelievable crimes against humanity. Brought before an international tribunal, the leaders of Hitler's Reich, including the still defiant Hermann Göring, the former number 2 Nazi Rudolf Hess, and ex-Foreign Minister von Ribbentrop, face their accusers. It only remains for me to direct, in accordance with the provisions of the Charter, that the indictment shall now be read. William Shire, en aquell temps reporter de la CBS, escriu aquest 20 de novembre. Havíem esperat aquest moment amb delit durant anys, que la justícia triomfés sobre el mal, que caigués per fi damunt d'aquests bàrbars que per poc no destrueixen el nostre món. Ara sí que ha arribat al final de la llarga nit, d'aquest espantós malson. La meva intenció era col·locar en un primer pla els fets que fins llavors eren totalment desconeguts entre la ciutadania alemanya, a mesura que anessin sortint en el procés, per tal de mostrar als oients què va passar en realitat i què havien fet aquells homes que ara s'asseien al banc dels acusats. Bevor ich die Frage des Gerichtshofes beantworte, ob ich mich schuldig oder nicht schuldig bekenne, I informed the court that defendants were not entitled to make a statement. You must plead guilty or not guilty. bekenne mich im Sinne der Anklage nicht schuldig. El mariscal Hermann Göring marca el camí a seguir als altres acusats. Wilhelm Keitel. Ich bekenne mich nicht schuldig.
l'editor de la publicació difamatòria antisemita Der Sturmer, Julius Streicher. Nicht schuldig. El cap d'operacions de la Wehrmacht, Alfred Jodl. Was ich getan habe oder tun musste, kann ich reinen Gewissens vor Gott, vor der Geschichte und vor meinem Volke verantworten. Tots els grans diaris i emissores de ràdio hi envien els seus reporters estrella. Nuremberg domina els titulars de portada de la premsa mundial. Els periodistes alemanys són seleccionats pels aliats un per un. La seva tasca consistirà a informar una població desorientada, tot seguint la consigna de la reeducació. La manera d'oferir la informació s'orienta, per norma general, segons la potència d'ocupació de què es tracti. Com a periodista, la meva prioritat va ser sempre mantenir la màxima objectivitat possible, donar el mínim d'opinions personals. De fet, això va ser també el primer que els americans ens van ensenyar als joves periodistes de l'època. Sempre s'ha de separar la notícia del comentari. Tots anàvem molt en compte a l'hora de redactar les notícies. I com que l'emissora Ràdio Nord-Occidental tenia llicència i control britànics, estàvem obligats a ser molt curosos amb els britànics a l'hora d'informar. No es van registrar influències emocionals de cap mena, com ara una tendència a la denúncia o a la venjança. Anàvem a aquell procés com qui assisteix a un gran esdeveniment del qual havíem de ser testimonis presencials per després poder-ne informar. Jo ja era responsable de l'àrea de política a la ràdio. I a Nuremberg es tractava de la mateixa qüestió que ens ocupava de manera permanent. Mirar de fer entendre al poble alemany què era el que els havia conduït a aquella derrota, a aquella xacra terrible. Destapar les causes, el context que hi va desembocar. The wrongs which we seek to condemn and punish. Un primer moment àlgid del procés es produeix amb el discurs d'obertura a càrrec de Robert Jackson. Davant de l'opinió pública mundial congregada, el fiscal en cap americà apel·la a la proscripció de tota agressió armada, sabent que no tothom a la sala estaria disposat a fer realitat aquesta utopia. They're being repeated. That four great nations, flushed with victory and stung with injury, stay the hand of vengeance and voluntarily submit their captive enemies to the judgment of the law is one of the most significant tributes that power has ever paid to reason. Per assumir el control de la delegació soviètica hi és present Andrei Wyszynski, el famós fiscal dels processos simulats de Moscou. El viceministre d'Exterior soviètic vol assegurar-se que tothom coneix la llista de temes delicats que no han de ser esmentats durant el procés. There was this dinner you referred to at which he made Hi va haver un sopar en el qual ell va fer un discurs. I en acabar, va aixecar la copa i va proposar un brindis perquè tots els acusats fossin condemnats a la forca. Jo era l'intèrpret, i quan vaig començar a traduir, tots ja havien begut. Després, és clar, els altres, sobretot els jutges americans i britànics, es van quedar astorats. A la sala 600 s'inicia la presentació de proves. Els acusadors presenten milers de documents incriminatoris. William Shirer comenta: els nazis processats els declaren culpables les seves pròpies paraules, els seus propis actes, les seves abominables accions. Aquests babaus ho van posar tot per escrit. Els esfereïdors documents aviat provoquen polèmica. Els defensors rebutgen els resums concisos i insisteixen en la lectura literal dels documents davant del tribunal. Els litigants són escoltats al despatx del jutge. Jackson, que també estava molt excitat, va dir que si s'adoptés el procediment que exigien els defensors, és a dir, llegir davant del tribunal,
Això provocaria un retard tan important que no es podrien complir els objectius del procés. Llavors, el jutge Lawrence, el magistrat britànic, li va preguntar impertèrrit en un to d'allò més sec: i quins són en realitat els objectius d'aquest procés? Jackson va cavilar uns moments i després es va disparar. Volem demostrar que aquest govern alemany ha estat nefast i criminal, tal com ho hem reconegut sempre. I volem deixar clar al poble alemany que s'ha de preparar per un llarg període de càstig, punitive period. Es fa servir com a proves un seguit de pel·lícules documentals. El document número 2430 PS, una pel·lícula d'una hora sobre les atrocitats comeses als camps de concentració nazis, es presenta a la sala del tribunal el 29 de novembre de 1945. More than 200 political prisoners were burned to death at this concentration camp near Leipzig. Others, among the original total of 350 inmates, were shot down by German elite guards as they dashed from the prison huts to celebrate the arrival of American troops outside the city. The atrocity story is told by the few who managed to survive. They relate how 12 SS troopers and a Gestapo agent lured 220 starving prisoners into a big wooden building at this camp, sprayed the structure with an inflammable liquid, and then applied the torch. Machine guns set up at various vantage points mowed down many victims who ran from the burning building. Bé, aquell va ser un dels moments més intensos del procés, perquè, a més, el banc dels acusats estava il·luminat des de sota durant les projeccions i, per tant, podíem veure les cares dels acusats. I, esclar, veure aquells fets horrorosos a la pantalla i tenir-ne els màxims responsables vius a poques passes de distància és una d'aquelles coses que no s'obliden fàcilment. El psicòleg forense dels americans, Gustav Gilbert, pren nota de les reaccions dels acusats. Ribbentrop tanca els ulls, mira cap a un altre costat. Goering sembla mig adormit. Streicher diu: "No m'ho puc creure". Speer fa cara de profunda tristor. Li costa empassar. Goering estossega. Els advocats sospiren. Frank mou el cap amargament. És horrible. Dönitz es tapa la cara amb les mans. El mur de la defensa trontolla. Hermann Goering només té oportunitat de parlar amb els seus companys processats durant la pausa per dinar. Sobretot l'amoïnen el dirigent de les joventuts del Reich, Baldur von Schirach, el ministre d'Economia, Funk, i el ministre d'Armament, Speer. Amb el seu afany malaltís per dirigir, el mariscal, ja sense atribucions, pretén mantenir a qualsevol preu el front dels acusats. El 3 de gener de 1946. La pausa de Nadal ha quedat enrere. Els acusats es continuen mostrant impertorbables. Entre bastidors, però, es plantegen dubtes. Un dels advocats defensors reconeix resignat davant la premsa: "Com més aviat el pengin el meu defensat, millor". Els més d'un miler de col·laboradors de la part de l'acusació han fet força feina. Però, tot i amb això, als responsables els preocupa si la presentació de les proves judicials està sacsejant prou l'opinió pública. My father felt that the bedrock of the case had to be... El meu pare pensava que els documents havien posat els fonaments del procés. Teníem una pila de documents signats per aquells acusats. I el meu pare deia: "Un document no es pot sotmetre a un acarament. Es presenta i prou". Segons ell, hi havia proves irrefutables de la culpabilitat de la majoria dels acusats, si no de tots. Most, if not all, of these defendants. En canvi, el general Donovan, el número 2 en la jerarquia, pensava que era un error basar-se exclusivament en proves documentals.
Ell proposava que comencessin a desfilar una sèrie de testimonis perquè la premsa hi parés més atenció i a les sales visqués més dramatisme. Please, the tribunal. I wish to call as a witness for the prosecution Mr. Otto Ollendorf. Otto Ollendorf. Otto Ollendorf, cap de l'SD, els serveis secrets del règim, i durant 10 mesos cap d'un comando de les SS destacat al front rus del sud, explica amb tota claredat com es transmetien i es complien les ordres d'aniquilació de jueus. Aquest economista era metòdic en l'aniquilació. Auf der einen Seite sollte damit erreicht werden, dass die einzelnen Führer und Männer auf militärische Weise durch Befehl die Hinrichtung vollziehen konnten und daher keinen eigenen Entschluss zu fassen brauchten, sondern lediglich auf Befehl, auch äußerlich handelten. Zum anderen war mir bekannt, dass bei den Einzelhinrichtungen durch seelische Erregungen sich Misshandlungen nicht vermeiden ließen, da die Opfer zu früh von ihrer Hinrichtung erfuhren und daher nervenmäßig einer längeren Belastung nicht standhielten. Li van preguntar quantes persones havien estat aniquilades durant els 10 mesos que hi va passar, i ell va respondre, doncs unes 80.000. I ho deia com si això no fos res d'especial. About 80,000. And he said it just that way, as if there is nothing remarkable about it. Quan Ollendorf va donar aquesta dada, entre tot el públic es va sentir una cosa com dient, no pot ser veritat. It just can't be true. Was this order an obstacle to correcting the excesses? L'acusador americà Telford Taylor és el responsable a Nuremberg de la cúpula de la Wehrmacht. Taylor denuncia la plana major i els quadres dirigents de les forces armades alemanyes i els qualifica d'associació de criminals. Diu que han de respondre per haver donat ordres il·legals d'aniquilació de masses tant pel seu propi compte com en una col·laboració perfectament organitzada amb les SS. L'acusació més greu? L'aniquilació premeditada de centenars de milers de jueus russos. All put out to all of the armies that they were commanding. Van distribuir entre tots els exèrcits que comandaven instruccions dient que havien de ser conscients que els jueus són aquells que només han fet que matar i eliminar els alemanys. I això ho heu de tenir present. I que ara a ells els passarà el pitjor. I vosaltres, com a membres de l'exèrcit, no heu de fer res que ho dificulti. I sapigueu que això forma part d'aquesta guerra. Otto Kranzbuller ha estudiat detingudament el cas del seu client i ha desenvolupat una base per la defensa del comandant en cap de la Marina de Guerra alemanya. Flottenrichter Kranzbuller für den Angeklagten Großadmiral Dönitz. A partir de la poca informació amb què comptàvem llavors a la vista dels fets, vam intentar comprendre l'acusació formulada contra ell. Naturalment, sempre vam tenir la sensació que, d'alguna manera, havia d'estar relacionada amb la guerra submarina. Però vam trigar a saber que li retreien un ordre que ell havia donat perquè fossin eliminats tots els nàufrags. Aquest defensor amb uniforme de la Marina aconsegueix sorprenents incursions a l'edifici de l'acusació. Kranzbuller fa incórrer en contradiccions als testimonis de l'acusació. Sehen Sie in dem Verbieten von Rettungsmaßnahmen dasselbe wie in dem Beschießen von Schiffbrüchigen? Wir kamen zu diesem... Bitte beantworten Sie meine Frage. Sehen Sie darin dasselbe? Nein. Danke. Keine weiteren Fragen.
La veu de la justícia parla per boca de les víctimes supervivents que es presenten davant dels seus perseguidors per oferir el testimoni de la seva ira destructiva. Madame Bayan Couturier, una lluitadora comunista de la resistència francesa, explica les seves vivències a Auschwitz. Nous voyions donc les wagons déplombés, les soldats sortir, les hommes, les femmes et les enfants des wagons, et on assistait aux scènes déchirantes des vieux couples se séparant, des mères étant obligées d'abandonner leurs jeunes filles puisqu'elles entraient dans le camp, tandis que les mères et les enfants étaient dirigés vers la chambre à gaz. Tous ces gens-là ignoraient le sort qui leur était réservé. Ils étaient seulement désemparés parce qu'on les séparait les uns des autres, mais ils ignoraient qu'ils allaient à la mort. Llavors em vaig girar i els que estaven asseguts darrere meu eren Goering, Dönitz i Hess, em sembla. Els vaig preguntar, de debò que no ho sabia ningú, això? Goering va fer la següent observació. Vostè ja sap com funciona això. Cap amunt, un s'assabenta de ben poques coses. Naturalment, Dönitz ho va rebutjar indignat. Després de 76 dies de sessions, a començament de març de 1946, l'acusació tanca la seva presentació de proves. Ara és el torn dels acusats per mirar de rebatre les acusacions formulades. Al soterrani de la presó de Nuremberg, els dirigents nazis lluiten amb el seu passat. Es discuteixen les acusacions, s'empesquen excuses, cadascú vol reconstruir la seva innocència. El 13 de març, la sala del tribunal torna a ser plena de gom a gom, cosa que no es veia des de feia temps. La declaració de Hermann Göring aixeca força expectació. I l'abstinència de les drogues ha fet que l'apàtic mariscal es trobi en plena forma. Göring no confia en la via del penediment, raó per la qual decideix recórrer a l'atac. La seva intenció és llegar a les generacions futures la llegenda del partit i del Führer. Ich persönlich kann ja nur für mich sprechen. Habe alles getan, was irgendwie in meiner persönlichen Kraft gestanden hat, sie unter allen Umständen in die Macht, und zwar die alleinige Macht zu bringen. Zum Zweiten habe ich alles getan, um den Führer den ihm gebührenden Platz als Reichskanzler zu erkämpfen. Goering had, I think, much that was good about him. Penso que es podrien dir moltes coses positives sobre Goering, però tan intel·ligent i llest com era, senzillament no va saber veure la necessitat de respectar les lleis. Saw the necessities of following laws. Per això, penso que no quedava cap més remei que penjar-lo. Nothing to do but to hang him. Ich möchte nicht sagen, En l'interrogatori a Göring, l'acusació lliga la història política del moviment nazi amb la història dels seus crims. L'agressió i l'aniquilació de masses van ser l'essència del Tercer Reich i no pas els seus lamentables efectes col·laterals. Els mitjans de comunicació han de difondre aquesta conclusió perquè el Partit Nacional Socialista ha de quedar estigmatitzat, erradicat per sempre de la vida política alemanya. La defensa els considera les víctimes d'un simulacre de procés. El marc d'actuació que reservava a la defensa era absolutament impressionant. I em va confirmar una vegada i una altra que s'estava celebrant un judici just, perquè ells podien dir realment el que volguessin. L'Estama, com s'hi va esforçar en determinats moments. Era el defensor d'en Göring i també d'altres advocats defensors. S'hi van escarrassar molt. I tot el que podien dir sense ser cridats a l'ordre o com se digui. S'addueixen implicacions desafortunades i falses obediències. Així, Joachim von Ribbentrop veu com a única culpa seva el fet que no va tenir prou forces per contradir el seu Führer. Enmig de l'interrogatori al ministre d'Exteriors, el defensor de Hess, Alfred Seidel, li fa la jugada d'esmentar el protocol addicional secret del pacte Hitler-Stalin.
Aquest protocol és la prova històrica que la Unió Soviètica havia planejat juntament amb Alemanya l'agressió contra Polònia que havia estat objecte de negociació. Pel cap de l'acusació soviètica es disparen totes les alarmes i procura evitar per tots els mitjans, al final sense gens d'èxit, la lectura del document comprometedor. Naturalment estava molt clar. Em recordo especialment del senyor Seidel, però n'hi va haver d'altres que els defensors miraven insistentment de treure a la llum aquests dos temes, el pacte de no agressió, però també especialment Katyn, i que després van rebre pressions. És a dir, que es va acabar mantenint en segon pla. No va constituir matèria del judici. I aquesta postura va rebre també el suport de les autoritats acusadores de les altres tres potències. Vull dir, la postura de no permetre a la defensa alemanya que portés la Unió Soviètica al banc dels acusats. Fins aquí encara va aguantar l'aliança entre les potències guanyadores de la guerra. Per indicació del Kremlin, la matança d'11.000 oficials polonesos al bosc de Katyn s'ha de carregar als alemanys. Les potències occidentals saben qui ha estat l'assassí i recriminen a Stalin que se'n vulgui expulsar les culpes. Però la delegació soviètica insisteix en la seva versió de la història. I'm not sure that even those who put it in the indictment. No estic segur que ni tan sols els que ho van incloure a l'acte de l'acusació coneguessin realment la veritat, perquè hi va haver una comissió del govern soviètic que va investigar el cas i va arribar a la conclusió que ho havien fet els alemanys. Conclusion that was done by the Germans, as you know. My father had sent me to Washington. El meu pare em va enviar a Washington, al Pentàgon, perquè aconseguís les proves que havia recollit l'exèrcit dels Estats Units. Va resultar que hi havia tot un seguit de proves, no totes clares, però que permetien arribar a la conclusió que la matança l'havien comès els soviètics i no pas els alemanys. Els americans volien que els russos ho deixessin fora, però tot i així els russos ho van incloure. I no pas en una demanda russa separada, sinó, i això s'ha de dir, en l'acusació general en la qual hi figura també el senyor Jackson com a acusador. O sigui que el senyor Jackson va participar conscientment en una acusació falsa. Al procés de Nuremberg, el cas Katyn és silenciat. Al banc dels acusats hi ha confiança que també se'n podran sortir en el cas dels crims alemanys, al·legant desconeixement, obediència cega i pressió jeràrquica. Però un cop vista la contundència de les proves, ja ningú es creu l'excusa del desconeixement. Els defensors es troben en una situació difícil. Es queixen de falta d'igualtat d'oportunitats enfront dels acusadors, malgrat que la major part dels problemes els venen dels seus defensats. Va ser una càrrega de treball que fregava el límit de les possibilitats físiques i també una càrrega psíquica, perquè al rerefons sempre hi havia una condemna a mort. Però jo la línia la tenia molt clara, sobretot perquè estava convençut de la innocència del meu defensat. Per tant, no em calia, com era el cas de tants dels altres defensors, saltar primer per damunt de la meva pròpia ombra. El 8 de maig, exactament un any després de la capitulació, li arriba el torn al gran almirall Dönitz. Com és lògic, nosaltres vam revisar al detall tots els punts de l'acusació que coneixíem, especialment els que més ens interessaven a tots dos, la guerra naval i la submarina. Potser vaig cometre l'error d'infravalorar la resta d'aspectes. Per això, durant l'aclarament, ell no s'ho va passar gaire bé. You were commander-in-chief
El gran almirall es veu forçat a reconèixer en l'interrogatori el seu fanatisme polític i les seves conviccions antisemites, però els crims de guerra que li atribueixen els nega rotundament. Un cop Kranzbuller ha aconseguit rebatre l'acusació d'haver fet executar els nàufrags, queda sobretot l'acusació d'haver ordenat que fossin enfonsats sense avís previ als vaixells mercants enemics. Per tal de rebatre-la, el defensor posa en el punt de mira les pràctiques de la flota rival sota comandament de l'almirall nord-americà Nimitz i aconsegueix la confessió que la Marina dels Estats Units es va comportar de manera similar. Els estrategs alemanys de la guerra terrestre afronten unes acusacions gravíssimes. El cap de planificació de les operacions militars de Hitler, Alfred Jodl, se l'acusa d'actes d'extermini als quals ell hauria donat suport i hauria dissenyat i signat, tot i no estar-ne convençut interiorment. La defensa al·lega obligació d'obediència a la jerarquia militar. Hatten Sie als Chef des Wehrmacht-Führungsstabes eine Befehlsgewalt? Nein. Oder besser gesagt, nur über meine Arbeitsstäbe. Ich unterstand dem Feldmarschall Keitel und auch dieser war nicht Befehlshaber. I think he was too weak, that he went Jo penso que ell era massa feble told him to do. i per això va complir totes les ordres de Hitler. I'm not saying that he didn't No argue estic dient que no portés la contrària a Hitler, but for him però almenys durant els primers anys, Hitler era un déu per a ell. to him. I think Crec que s'hauria pogut argumentar que no l'havien de penjar. Va fer moltes coses en contra de la seva voluntat, però, per altra banda, això només demostra que ell sabia que estaven malament. these things were wrong. El reconeixement més intel·ligent de la injustícia va anar a càrrec del ministre d'Armament, Albert Speer, l'arquitecte de la Guerra Total, que havia estat el preferit de Hitler i ara era el favorit de l'acusació dels Estats Units. La tàctica de Speer és efectista. Assumir la culpa general, rebutjar qualsevol responsabilitat personal, exagerar els seus plans opositors. He was probably the most candid of them all, and I was extremely impressed by his Ell va ser probablement el més franc de tots els acusats. I em van fer molt bona impressió els seus intents, al final de la guerra, de sabotejar les ordres de Hitler, de terra cremada, orders for the score. de destruir-ho tot. Destruction of everything. En un procés com aquell, on els acusats s'hi juguen al coll, no em sembla malament que cadascú miri per ell. Seria absurd esperar una altra cosa. I l'Speer ho va fer amb molta astúcia. Jo el que en vaig deduir és que gent com en Jackson no és que es deixessin enganyar, sinó que li van seguir conscientment el joc, perquè els agradava comprovar que n'hi havia un amb un cert renom que assumia una part de la culpa, malgrat que ell mateix deia que no n'havia sabut res. Però me'n sento responsable. Only those who have failed to learn the bitter lesson of the last decade can doubt that men... Pel fiscal en cap dels americans, Robert Jackson, després de 8 mesos i 186 dies de vista oral, ja s'havien aportat totes les proves. En el seu informe final apel·la un cop més a la necessitat de criminalitzar la guerra d'agressió i manifesta la seva esperança que, a partir d'aquest moment, el món mai més no permetrà que els agressors en surtin impunes. and wrongs. If you were to say of these men that they are not guilty, it would be as true to say that there has been no war, that there are no slain, that there has been no crime. Octubre de 1946, procés de Nuremberg, el veredicte. Nuremberg, en altres temps la ciutat que acollia els congressos del partit, és avui la ciutat de la reparació. La imatge que ofereixen els seus carrers reflecteix la importància de l'esdeveniment que està a punt de produir-se. La zona que envolta el Palau de Justícia s'ha tancat completament al trànsit. Vehicles blindats i guàrdies vigilen les cantonades, patrulles militars i de policia recorren la ciutat. Totes les persones acreditades per assistir a la sessió final han de passar nombrosos controls. Aquell dia, com és lògic, es respirava una tensió sinistra.
Nosaltres sabíem que calia comptar amb un nombre elevat de condemnes a mort. I tant si pensàvem que aquells homes eren culpables com si no, quan els has tingut tan a prop durant un any, dia rere dia, realment et sents afectat pel que els pugui passar. Maybe not all, but almost all have been expecting to be convicted and probably sentenced. Potser no tots, però gairebé tots ells comptaven que serien condemnats probablement a mort. Not all were convicted, not all were Jo penso que va ser una sorpresa que no tots rebessin la sentència de mort, que les penes fossin diverses, que el tribunal hagués decidit cas per cas, depenent de les proves. Però va ser un dia molt emotiu, però no pas feliç. It was a very moving event, but not a happy one. Extra, edició especial. Una sentència per a la història. 12 penes de mort a Nuremberg. Mort a la forca per a Goering i Ribbentrop, Keitel i Jodl, Frank, Kaltenbrunner, Streicher i 5 processats més. Cadena perpètua per a Hess, 20 anys de presó per a Speer i Schirach, 10 per a Dönitz. 14 dies més tard, a la presó de Nuremberg, es preparen per a les execucions. Hermann Goering s'ha procurat verí per tal d'escapar del botxí. Alguns s'afanyen a acabar les seves memòries, d'altres lluiten per acceptar el seu destí. Els cadafals són a punt. Els fotògrafs de premsa ja difonen la imatge del dia, el sergent major John Woods amb una soga. Un cop dictades i executades les sentències, va començar de debò el gran debat sobre el procés. La qüestió de si havia estat un judici dels guanyadors i tot el que ja coneixem va provocar en aquell moment discussions enceses. Fins i tot pel carrer, la gent es reunia encara moltes setmanes després. També, naturalment, els mitjans de comunicació en van parlar molt. I el que va quedar, pel que jo sé, o per la impressió que en vaig treure, va ser l'opinió que va ser un procés de les potències guanyadores. It made explicit what had been implicit in international law previously. Va fer explícit el que fins aleshores havia estat implícit en el dret internacional. És un cas singular pel fet que s'aplica aquesta llei. Però la llei que es va aplicar és vigent a qualsevol altre lloc. Enforced and applied is applicable elsewhere. En una resolució del 9 de gener de 1959, la Cort Federal de Justícia va declarar que la República Federal d'Alemanya negava tota validesa al veredicte del Tribunal de Nuremberg.